fa saber que amb el motiu de la festa del Corpus es convida tots els ciutadans als actes que tindran lloc demà dia 10 a la nostra ciutat. Així mateix es demana a tots els veïns que engalanin els seus balcons i finestres en senyal de festa. Desitgem a tots els ciutadans una bona festa en companyia dels seus familiars i amics. Solsona, 9 de juny de 2012.